Continuem en el programa Crono, no deixem la Safor perquè anem a parlar d'una prova que s'acosta ja per el calendari del trail, en este cas, el proper dia 22 de març a Xeresa es celebra la segona edició del Trail de Xeresa, que a més és la segona prova del circuit de trail de València, el circuit Cajamar. Donem la benvinguda a l'alcalde de Xeresa, Tomàs Ferrandis. Què tal? Bona nit. Hola, què tal? Bona nit. I també amb nosaltres està el regidor d'Esports de Xeresa, Josep Antoni García. Bona nit. Bona nit, Xavi. I Patricia López, de Correcendes de Xeresa, que és un del club que col·labora en l'organització. Bona nit, Patricia. Hola, bona nit. Bueno, Xeresa es convertís per un dia en la capital del trail el proper dia 22 de març i posant en valor el Mondúber. Efectivament, això és l'objectiu, és a dir, tenim el Mondúber com un referent important des del que és la promoció del turisme rural i això és el que des de l'Ajuntament, gràcies a tota l'activitat dels clubs, del Club de Xeresa, estem intentant tirar avant. Sí, perquè aquesta és la segona edició d'esta prova que va néixer l'any passat i enguany ja formeu part també del circuit de trail. Voleu donar un passet més endavant després de veure el bon rendiment que va donar la primera edició, no? Efectivament, va ser un èxit. Jo crec que el Mondúber està molt ben, per el que vaig parlant i escoltant tota la gent de l'ambient, veig que està molt ben valorat, molt ben... És un paradís per als... Efectivament, i agrada i ho hem d'aprofitar. Josep Antoni García, regidor d'Esports i també atleta de carreres de muntanya també i participant habitual en proves. El que comentava l'alcalde, no? Tenim el Mondúber ahí i és un filó per a explotar i en aquest cas a Xeresa esteu molt il·lusionats en aquesta prova. Sí, la veritat que sí, com dius tu bé, la segona edició. Enguany tenim alguna novetat respecte a l'any passat. Primera la data, que l'avancem a març, l'any passat va ser en tota la calor de juny. Sí. I la segona novetat important que forma part del circuit trail, per tant és una prova ja puntuable dins d'un circuit que és de referència en el que és la Comunitat Valenciana. Estem veient imatges del recorregut perquè recordem hi ha dos diferents modalitats, la prova de trail i el que s'anomena sprint trail. Com totes les proves del CTV tenim dues proves, el corredor té dues opcions diferenciades, una que és el trail, el que anomenem trail, que són vora 22 km de distància amb un desnivell acumulat positiu de 1.200. Per tant, estem parlant d'una prova exigent. La segona opció que té el corredor és una prova ja de 10 km de distància, la meitat més o menys, el que passa que el desnivell acumulat ja disminueix a 460. Diguem que aquest sprint trail és sobretot per a iniciació. Bueno, és una prova molt divertida, que sí, podia ser per a iniciació, però també tenim en compte que enguany l'esprint trail té categories i també és una prova que la gent pot anar a competir-la dins del circuit. Per tant, hi haurà gent que s'ho agafarà més per a competir-la i hi haurà gent que se l'agafarà com a iniciació. És ideal per a la gent que fa el pas de la ruta o de l'asfalt de la muntanya, és ideal. Per a la iniciació en... Exactament. Jo recomano que el que tinga dubtes, que val la pena començar per l'esprint trail, tindre una bona experiència i després ja més avant fer el pas a proves de més distància. Patricia, tu també tens experiència en les carreres i en aquest cas estaràs ajudant també en les tasques d'organització. Què destacaries d'esta prova de Xeresa? Tu que tens experiència també d'haver participat en moltes altres proves. En què es diferencia Xeresa i el Mondúber? En el paisatge. Sense cap dubte, córrer per el Mondúber és una experiència única. La veritat és que organitzo, però se me fan les dents llargues a veure quin any puc córrer, perquè mai deixa de sorprendre't aquell paisatge. Estem davant de la mar Mediterrània, estem en una època, març, en la que ja avellís i que no anem a córrer el risc de l'any passat, de la calor, no? No se passa calor, estàs en la muntanya, veus el mar, és que s'ajunta tot, i damunt estàs corrent, estàs disfrutant, és una meravella. La prova se disputa per el matí, el dia 22 de març. Efectivament, 22 de març a les 9 de la cita. Imagine, senyor alcalde, que si ja que hem anat a Xeresa, que ja que ens hem desplaçat, el millor seria quedar-nos a passar el dia, no? O fins i tot poder passar el cap de setmana per allí. És una bona oportunitat també de conèixer el poble que tenim ahí. En Xeresa tenim en aquests moments una sèrie de rutes de tota classe, a banda de circuits de muntanya més d'esport, una cosa més de relax, rutes de temes culturals, com la ruta Picapedrers o una ruta botànica. És a dir, allò tot està tot molt senyalitzat i molt ben preparat per a gaudir d'un cap de setmana bé, és a dir, amb la família.
També, d'una altra banda, l'Ajuntament està en aquesta línia, està treballant en posar en marxa un alberg per donar solució a l'allotjament in situ en el mateix municipi, de tal manera que tots aquests events, totes aquestes activitats van lligades a altres, evidentment, a aquestes inversions per tal de consolidar una oferta econòmica, una oferta interessant per al poble. Per tant, recapitulem, el dia 22 de març és la prova, però hi ha un cap de setmana, hi ha 55 caps de setmana al llarg de l'any per a poder-se desplaçar fins a Xeresa a disfrutar dels altres encants i opcions que ens ofereix el territori. Rutes interessants de tot tipus, inclús una de marjal, amb molt de valor, tant cultural com paisatgístic, sobretot ben senyalitzades també, ben documentades, sobretot en internet i allí in situ, i la veritat, molt variades, que són dignes de veure. Estem a menys ja de 2 setmanes per a que se celebri la prova. Tenim les falles per mig. Com van les tasques de l'organització? Pues en ello estem. En ello estem. Esperem no deixar ninguna coseta solta. Ja estem fent els grups que estarem en els avituallaments. Ja com més o menys tenim l'experiència de l'any passat, ja sabem com funciona, estem ultimant detalls, perquè com bé has dit, ja està la cosa allí. A Xeresa, com a la resta de proves, la gran majoria de les proves que se celebren avui en dia, per descomptat la prioritat és deixar l'entorn natural conforme l'hem trobat. Efectivament, és molt important ser respectuosos amb la natura i intentar ser el menys invasius possible. De fet, tot el tema del marcatge de la cursa va una sèrie de balises que després es retiren sense cap problema, per a que tot quede igual, millor que abans de la cursa. És un tema que tenim molt en compte. També les proves estan limitades pel tema de ser respectuosos amb el mig ambient, està limitat a 300 persones per prova. Són 300 persones per cada prova, és a dir, l'eixida es donarà al mateix moment, però seguiran, evidentment, recorreguts diferents. Efectivament. I de moment, què tal? Com va la inscripció? De moment, les inscripcions estan obertes. En la pàgina del circuit, el Trail València, els corredors que vulguin apuntar-se ja poden fer-ho. I el ritme és bo, perquè ja portem 290 persones inscrites, cap a 300. Pensem que el ritme és bo. Quanta gent de correcendes i de voluntaris aneu a estar treballant per a que tot isca com està previst? Pues la totalitat del club i més. Perquè es dividim. Són els dies en què es lloga tot el món, no? Sí, enganxem a familiars, veïns, amics. N'hi ha part del club que estarà corrent, que n'hi ha una representació de corredors, i l'altra part del club, la totalitat del club, estarem en l'organització. I per descomptat, Tomàs, l'Ajuntament, tots els serveis, aquest dia, a disposició de la carrera. Tira el burro per la finestra, com se sol dir. No, també posa tots els servicis, evidentment, lloguem més personal que faci falta i ja fa temps que estem implicats de ple, ja dic, perquè per a nosaltres no és únicament un acte deportiu, que ho és, i molt important, el fomentar l'esport, un esport, a més, relacionat amb la natura, que, com bé dit Josep, fomenta també inclús el respecte a la natura, sinó que és també, treballem, és una carrera a fons per crear una alternativa econòmica i llocs de treball en el municipi, basant-nos en això, en el turisme rural, en el que és aprofitant aquest referent que és el Mondúber, i per tant per a nosaltres és una aposta de futur, i és un projecte de futur i estem volcats en el tema. Pues ja sabeu, prengueu nota, 22 de març, les inscripcions fins al dia 20, veritat? Fins al dia 20 les inscripcions, 22 de març a Xeresa, es disputa la segona edició del Trail de Xeresa. Tomàs, Patricia, Josep Antoni, moltíssimes gràcies i moltíssima sort en la prova. Gràcies a vosaltres. Nosaltres anem a fer una mínima pausa per a la publicitat, així el programa Crono. En tornar, parlem també d'una altra prova de trail. En aquest cas viatgem fins a Titaouas.